sentat i me n'adonat que no hi ha paper, però ja ho ha fet. Estem de dinar, fideu al palmar, els xiquets jugant. La dona està sentada i m'està esperant, ja s'estan fartant. Estic cagant sense paper, ja no sé què vaig a fer. Estic tancat així sentat, no sé qui em podrà salvar. El restaurant és bo, fan peix i arròs al forn. Els cambres van mudats però no hi ha paper, els cambres van mudats però no hi ha paper. El restaurant és bo, també hi ha arròs caldós, els cambres van